el president Fabra, si tinguera un mínim de sentit d'estima a esta terra, convocaria eleccions anticipades. Li ho demana la majoria del poble valencià. Si ho tarda, el problema serà pitjor per al seu interès partidari. Nosaltres no hem demanat eleccions per al nostre interès partidari, hem demanat l'anticipació de les eleccions perquè la nostra terra ja no aguanta més, la comunitat valenciana ja no aguanta ni un dia més al PP. I això és el que avui li torna a demanar. Li torna a demanar al senyor Fabra que faci un exercici de patriotisme i dissolgui la Càmera i convoqui eleccions en les europees.